La família de Verónica Valderrama, la noia de Viladecavalls que va patir un accident de trànsit en caure en un esvoranc a Can Tries, reclama la indemnització que ha de pagar l'assegurança de l'Ajuntament de Viladecavalls. Els afectats consideren que després de 18 mesos de l'accident, l'asseguradora ha tingut temps d'abonar les despeses pels danys materials i sobretot psicològics que encara pateixen la mare i el seu fill. Ya tenemos la valoración de lo que nos tiene que dar por los daños, por todo, ¿no? Y el tiempo que estuvo mi hija de baja. Pero me están diciendo que esto hay que ir despacio y que, bueno, que ya me lo solucionarán. Ya demasiado tiempo y que esto ya se tenía que haber solucionado porque ha sido negligencias de ellos. No sé quién era el culpable, a mí no me interesa. A mí me interesa es que me indemnicen, que mi hija se pueda comprar un coche, que no tiene coche y nada más que eso. No quiero nada más. Y veo que no me hacen caso, pues iremos a juzgado con el abogado y haremos una denuncia y pase lo que pase. El 25 de març del 2017, Verónica Valderrama i el seu fill, David López, van caure en un esvoranc a Can Tries, un forat a la calçada que es va produir espontàniament a causa de les pluges d'aquells dies. Els dos afectats, que van patir ferides lleus, van sortir del forat gràcies a l'ajut dels veïns, que els van treure amb cordes abans que arribessin els equips d'emergències. L'Ajuntament de Viladecavalls ja ha tramitat tota la documentació i ara és decisió de l'asseguradora que ha de saldar la indemnització.